La zona d'actuació es troba ubicada en el terme municipal de Benifairó de les Valls, concretament en el paratge de la Rodana. Pertany al polígon 6, parcel·la 24. Les formacions forestals es componen de latizal, fustal tancat, pinus alepensis acompanyats per peus dispersos de ceratània silicua, dividits en dues zones. Les actuacions a realitzar són una clara per lo baix, que consisteix en eliminar peus morts o moribunds, una poda de penetració o podes baixes, que consisteix en la poda d'un terç de la copa de l'arbre. Seguidament es realitzarà la recollida i l'apilat de les restes procedents dels treballs anteriors i el seu posterior triturat. També es realitzarà un desbrossament manual de matoll no protegit que supose una acumulació de biomassa. El resultat d'aquests treballs ens permetrà comptar amb la protecció de la massa arbòria, la prevenció d'incendis forestals, la conservació del sòl i el control de l'erosió.